Anem a editar el nostre stop motion. Primer de tot, hem d'afegir tots els elements multimèdia, com ara els vídeos, els sons i la música. Per això anirem a la pestanya aquí, al botó Añadir multimèdia. Anem a buscar on tenim els nostres fitxers, si és en el pendrive o si no és en el disc dur. D'acord? En aquest cas els tinc aquí, stop motion. Trio els MP3, els trio tots. Podeu triar-los així, podeu triar-los així, amb la tecla de control i marcant els que vulgueu, abrir. Ara s'estan carregant, això pot tardar més o menys, depenent de lo gran que sigui el vídeo i l'MP3 i la música. Bé, ja ho tenim aquí. Ara això ho hem d'anar afegint a la línia del temps, que és aquí. Per tant, primer triarem aquest vídeo. D'acord? Ho veurem així. Després agafo aquest altre vídeo i l'arrossego també aquí. Me'l posarà a continuació. Podem veure doncs, que a partir d'aquí hi ha aquest vídeo i després n'hi ha aquest. Una altra manera de veure aquesta línia del temps, en comptes de veure-ho així, que és proporcional al temps, i aquí el so, doncs el que puc veure-ho és en guió gràfic. Que et diu, aquí hi ha un vídeo, aquí hi ha una transició, aquí hi ha un altre vídeo, i al final la transició. I ara aquest és l'àudio d'aquest vídeo. D'acord? Podem tornar a fer així. Si volem canviar ara, per exemple, la transició, quan passa d'aquest vídeo, si ara volem veure la transició d'aquest vídeo a l'altre, veiem que... Open Gangnam Style. Acaba un vídeo i comença l'altre. Comença així directament. D'acord? Per tant, el que puc fer és posar-li una transició. Per això aniré aquí a la pestanya Transicions, marco el vídeo i ara aquí triaré una de les transicions. Aquí puc posar quan durarà. D'acord? Doncs, per exemple, tenim aquí diverses transicions. Per exemple, podem triar aquesta. Aplicar i automàticament, de passar d'aquí a aquí, m'estarà aplicant aquesta transició. Veiem com queda. Open Gangnam Style. Després, li podem posar algun efecte, d'acord? Per exemple, si tenim aquest vídeo, que tothom coneix, jo puc venir aquí a efectes i li puc canviar el brillo, retallar, rotar... Per exemple, perquè es vegi molt, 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 li vaig a posar que faci la imatge negativa. Veieu com queda? D'esperar una mica, que vagi generant, perquè està aplicant el filtre. L'aplica de mica en mica. Però ja podem veure com el vídeo tot se li aplica aquest. Veieu que tot el vídeo ara està en negatiu. Open Gangnam Style. Si no ens agrada aquest efecte, vinc aquí i el puc eliminar. D'acord? Per exemple, un altre que és molt interessant és posar el de la velocitat. D'acord? Clico velocitat i el que faria seria augmentar la velocitat i ara veureu com afecta això al vídeo. Anem a veure com queda l'efecte. D'acord? Li traiem perquè si no ens farem... I ara anem a afegir-li el so. Anem a llista de medios i ara el so tinc aquesta cançó. D'acord? La podem previsualitzar, a veure com és. D'acord? Veig que la cançó tarda molt en començar, per tant, marcaré aquí, li diré que això és l'inici de la cançó, marcaré aquí i diré que això és el final de la cançó. Per tant, fixeu-vos que aquí aquesta banda verda m'està marcant quina porció de la cançó baixaré. Per tant, clico aquí i automàticament, clac, me la poso aquí baix. Aquest so, que és el del Gangnam Style, el puc baixar, per exemple, que no se senti bé i que se senti millor aquest. Vaig a fer la prova. I ara se sent
la segona pista que jo he posat. Aquesta la podem moure cap endavant o cap aquí, estirar-la més, estirar-la menys, d'acord? O, donant-li el supra, me la puc carregar. Si jo, per exemple, tinc un efecte de so, com aquest, bueno, doncs, vull fer aquest efecte, comença aquí, acaba aquí i el poso aquí. Automàticament aquest efecte, si poso a la línia del temps, que ho veuré més clar, veieu, és aquest trosset d'aquí. Ho puc fer més gran, apretant aquí a la lupa, veieu aquest efecte de so, deixem pujar una mica la cançó. D'acord? Un segon, torno a posar una mica més de volum aquí. D'acord? Molt bé. Ara anem per posar-li els títols de crèdit finals. Per això haurem d'afegir, aquí al final de tot, un espai en blanc. D'acord? Posem millor el guion gràfico perquè queda més clar. Ja vaig aquí, insertar espacio. Puc afegir-lo en negre, en blanc o amb un color que jo vulgui. D'acord? Anem a afegir-lo en negre, que és el més clàssic. Li diu el comienzo de la línia, posició, li dic al final de tot. Veieu? Aquí el tinc. En principi dura 0,4 segons, això és molt poc. Vinc aquí, li dic que duri, doncs, per exemple, 6 segons, i li dic aplicar. Automàticament aquí ja em quedarà amb 6 segons. I ara, aquí li vaig aplicar el text. El text és aquí en pistes de superposiciones, en overlay, per si ho tenia en anglès, clico aquí, i aquí em diu quin text vull posar. D'acord? Bé, posem tot el text. Posem tot el text, no està corregint. Posem... Posem tot el text i... veieu que text podria triar imatge o vídeo, que és aquelles superposicions que es veuen vídeos petits dins d'un altre, i dic acceptar, d'acord? Automàticament aquesta és, tot el text m'ocuparà això. Jo el puc estirar per tal que agafi tot l'espai negre i que no vagi... Aquest també el podria estirar. Per això és millor posar la línia del temps, vinc aquí baix, veieu, ho tindria aquí. Bé, llavors si jo ho poso així, el que obtinc és un text que no es mou. Per tant, perquè es mogui, jo clico aquí, me surt aquí quin és el text, ajusto una mica perquè coincideixi, d'acord, veieu? Aquest costa perquè és molt sensible aquest cursor. Després, si vull que quedi justificat a un costat o a l'altre, si vull justificar-lo, puc posar-lo així o així. Veieu com va? Que no quedi així centrat. El puc posar, per exemple, així. L'opacitat és si vull que sigui més transparent o menys transparent. I finalment, veiem el desplaçament. El desplaçament, normalment, quan és de baix cap a dalt, doncs de baix cap a dalt. En anglès, bottom to top. D'acord? L'efecte és el següent. Posem aquí el cursor per veure quan s'acaba un vídeo. S'està generant. Això heu d'esperar perquè cada cop que feu una modificació, el vídeo s'ha d'anar generant. Per tant, tarda una mica. L'efecte és el següent, és aquest. Veurem els títols de crèdit que pugen, com les pel·lis. Si veieu que surt molt, molt ràpid, doncs sempre podem tornar aquí, guion gráfico, clico aquí, li dic que no són 5 segons, vull que en siguin 10, aplico, això es me quedarà més llarg, veieu? Doncs ara clico aquí i l'estiro perquè ocupi tot... tota la llargada del vídeo. Llavors vinc aquí, i el mateix, quan acaba un vídeo, tornem a generar la vista, ens esperem. Veieu com va funcionant, com tira cap amunt. Mirem a veure, un cop s'hagi renderitzat, si la velocitat a la que va és la correcta, és la que volíem.
Veieu? Aquesta és com es quedarà. Bueno, correcte. Un cop ja he decidit que és com el vull, el vídeo, el podeu veure diverses vegades abans, per veure que no hi ha cap errada. I un cop el tenim, doncs podem anar aquí a guardar la pel·lícula, Save Movie, clico, l'opció millor és formato d'arxivo, buscarem que sigui MP4, perquè és el fitxer que ocupa menys, d'acord? Televisió ampla, el widescreen i 25 frames, aquest és el tipus de televisió que tenim nosaltres, d'acord? Donem a acceptar, fixa's on te'l guardarà, user, administrador, desktop, em guardarà a l'escriptori, d'acord? Doncs si voleu que el guardi allà mateix on el teniu tot, doncs examineu, jo el tenia en el C. Stop motion i pel·lícula Raúl, per exemple, i guardar. Acceptem i ara anirà fent, depenent de com de gran sigui el vostre vídeo, de quan duri, doncs això tardarà més o menys.